Hola, benvinguts al nostre canal vertic365.cat. Què tenim aquí? Doncs tenim una bota d'esquí de muntanya perquè és obvi que estem en època d'esquí de muntanya. I venim a presentar de la gent de l'esportiva la bota Sideral. Què té de particular una bota com la Sideral? Una bota com la Sideral té de particular, doncs en primer terme, com a molt destacable, que té una horma lleugerament més ampla que les seves competidores, de manera que acostuma a resoldre en l'aspecte de confort doncs, els problemes de peus amples amb botes d'esquí de muntanya, que en són molts. Per acabar-ho d'arreglar, per acabar de resoldre aquest problema, hi muntem o hi munten un botí Palau d'una prestigiosa casa francesa, especialista en fabricar botins, que a través de la injecció d'aire, a través de l'aplicació d'escalfor, el que aconseguim és personalitzar el nostre peu. Vol dir que li donem la forma i l'ergonomia que el nostre peu té en aquest botí. Però què més explicar d'una bota com aquesta? Doncs podem explicar que aquesta bota porta un sistema de bloqueig força intel·ligent. La idea és que a través d'una tanca que es tira d'un mecanisme, es tira d'un cable, el que aconseguim és bloquejar i desbloquejar la nostra canya, que a més el que ens dona és un 60% de mobilitat, d'angulació. I això és francament interessant per tots els que feu esquí de muntanya, que voleu pujar de pressa. Com de pressa podeu pujar amb una bota com aquesta? Doncs us heu de fer una idea que el parell de bota pesa aproximadament 1,250 kg, en el qual estem parlant d'una bota tremendament lleugera. Què més explicaus d'aquesta bota? Doncs explicaus que podeu esquiar, que podeu posar la vostra canya en tres mides diferents, que serien 12, 14 i 16 graus, amb la qual cosa ens dona una inclinació superinteressant. Que la bota està feta amb uns materials algo diferents a la majoria de competidors, són uns materials una miqueta més sòlids. La idea és que quan una persona té un pes molt elevat amb les botes, diríem, de materials normals, acostuma a flexionar massa, i amb aquesta bota, acompanyat de la vèrtebra aquesta, li diuen vèrtebra Technology, el que aconsegueix és fixar completament la nostra canya i afavoritza molt la baixada. Bé, poca cosa més. Una bota que podem parlar com a elements a destacar, forma ampla, inclinació de 60 graus, que no està gens malament, i sobretot la vèrtebra Technology, que li donarà una rigidesa molt especial per la gent que teniu un pes una miqueta alt. D'acord? Bé, fins aquí hem arribat. Per més informació, ja ho sabeu, la nostra fitxa tècnica us ho explica tot fantàsticament bé. Fins una altra.